Els últims 200 anys, Occident ha viscut un augment increïble de la riquesa i les oportunitats econòmiques. Però, en canvi, no s'ha produït un increment comparable del nostre nivell de felicitat. A pesar de ser molt més rics que fa unes quantes generacions, acostumem a estar més angoixats per com som d'importants i pel que hem fet a la vida que no pas els nostres avis. D'aquest estat modern d'inquietud i insatisfacció en dic angoixa per l'estatus. En aquesta sèrie m'agradaria explicar quina és, en opinió meva, el seu origen, com afecta la nostra vida i què hi podem fer. Angoixats per l'estatus. Si ens sorprèn que el fet de ser més rics no ens faci més feliços i segurs, és perquè no entenem la psicologia de la satisfacció. Quan considerem que ja en tenim prou? Què ens permet sentir-nos satisfets i contents? Doncs sobretot comparar-nos amb els altres. Però no serveix de res comparar-se amb persones allunyades en el temps i l'espai. Ningú no se sent més ric perquè li diguin que té infinitament més diners que un dels seus avantpassats medievals que vivia en una casa amb parets de fang. Només ens sentim contents quan ens comparem amb persones com nosaltres, amb els nostres amics, companys de feina o veïns. És a dir, la mesura de l'èxit és del tot relativa. No perdem el temps envejant la reina o Bill Gates. Però som propensos a prendre'ns malament que algú que considerem igual que nosaltres es compri una casa més gran o trobi una feina una mica millor. La majoria envegem les persones que considerem iguals. El món modern es basa en la idea que tots som, si fa no fa, iguals. No necessàriament iguals en l'aspecte econòmic, sinó iguals en drets i oportunitats. És una idea molt bonica, però amb un efecte secundari contraproduent. En un món on creies que els de dalt de tot pertanyien a una casta intrínsecament superior, no et calia sentir-te humiliat pel que no tenies. Podies detestar els que tenien més que tu, però no t'havies de sentir avergonyit ni preocupat. Però en un món on se suposa que tothom és igual, però on continuen existint moltes desigualtats, és fàcil prendre's els èxits dels altres com una censura implícita del que no tens o no has fet. El millor lloc per entendre tot això és on va arrelar per primer cop la idea de la igualtat ara fa uns 200 anys. Als Estats Units. Joves, preparats i ambiciosos. El 1776, els Estats Units van patir una revolució que va transformar el món. Ajuda'ns a descobrir els secrets del nostre somni. La nova democràcia posava fi a la rígida jerarquia de classes d'Europa. Digue't cada dia que és possible. Des del començament, aquest sentit bàsic d'igualtat va infondre energia als Estats Units, però involuntàriament també va augmentar l'angoixa del país per trobar el seu lloc. No em podeu dir res perquè vaig ser pobre, però gràcies a Déu ja no ho soc. La seva angoixa estava destinada a convertir-se en la nostra angoixa. La persona que va entendre abans i potser millor el problema de la moderna igualtat va ser un jove aristòcrata francès que es deia Alexis de Tocqueville. El 1831 va venir als Estats Units a estudiar el que va anomenar la forma i el temperament futurs del món. Quan de Tocqueville va viatjar als Estats Units, l'Europa que deixava encara era bàsicament una societat aristocràtica dirigida per normes feudals. Era un món on solies acceptar la condició amb què naixies. Però als Estats Units tot era diferent. Era una democràcia on podies canviar el teu estatus segons la sort o el talent. Quan de Tocqueville va escriure sobre el seu viatge, va dir que el que havia vingut a veure als Estats Units era el futur, i el que va veure quan va arribar-hi el va impressionar i preocupar. De Tocqueville explica les experiències del seu viatge de 9 mesos en un llibre titulat La democràcia als Estats Units. Se'm fa estrany seguir els seus passos 170 anys després i comprovar la seva clarividència. Va preveure els problemes que sorgirien quan s'abolissin les velles jerarquies socials basades en classes. Les nostres expectatives de la vida no tindrien límits.
A de Tocqueville el va impressionar el nivell adquisitiu dels nord-americans normals i corrents. Tenien un nivell de vida molt superior al ciutadà mitjà de la vella Europa. Però de Tocqueville es va adonar d'una altra cosa potser encara més interessant. A pesar de la seva riquesa, sempre en volien més. I tenien enveja de tothom que tingués més que ells. En un capítol del seu llibre titulat «Com és que els nord-americans se senten tan insatisfets amb tanta riquesa?», de Tocqueville analitza la relació entre la igualtat i l'enveja que els rosega. On som? Què és aquesta casa? És el model Delaware. I quin lloc ocupa en el ventall de models de... És un model molt popular. Jo diria que és el model de la gamma alta. No és el més petit, ni tampoc és el més gran dels que tenim. I va amb tots aquests mobles? El jove francès va quedar sorprès de seguida per les cases que construïen els nord-americans. Em va sorprendre veure a prop de la platja uns quants palauets de marbre blanc, alguns d'arquitectura antiga. Quan l'endemà hi vaig tornar per fixar-m'hi millor, vaig veure que les parets eren de maó emblanquinat i les columnes de fusta pintada. En aquesta confusió tothom pretén ser el que no és. I aquest és, com ha dit, l'estil colonial? Aquesta és una casa colonial força tradicional, de 2 pisos. És una columna dòrica? Són columnes decorades, pensades per millorar l'espai, i hem col·locat un mirall per donar-li un toc decoratiu. Entesos. De Tocqueville va dir, quan la desigualtat és habitual en una societat, les disparitats més grans no desperten atenció. Però quan més o menys al mateix nivell, s'aprecia fins la més petita variació. Aquest és el motiu de la curiosa melancolia que acostuma a afligir els habitants de les democràcies en plena riquesa i de la insatisfacció per la vida que a vegades els colpeix fins en circumstàncies de pau i tranquil·litat. És pedra autèntica? En diem una opció no estàndard. Johnny Harley treballa per a Washington Home. El seu lema és «Fes assequible el somni americà». I aquell detall és estàndard? Sí. Ah, no. El que hi ha sobre la porta no. És un detall decoratiu. En una societat d'iguals, és lògic que la gent vulgui el que tenen els altres. Entre 1970 i ara, la proporció de nord-americans que considerava que els objectes d'aquesta botiga eren una necessitat ha augmentat contínuament. Al 1970 només el 3% creia que era essencial tenir 2 televisors. Ara aquest percentatge és del 75%, i el mateix passa amb altres productes que tenen en aquesta botiga d'electrodomèstics. De Tocqueville ja es va adonar del procés imparable que tendeix a convertir el luxe en un estàndard social i una necessitat psicològica. Creia que era un dels motius pels quals la major riquesa dels nord-americans no els convertia necessàriament en persones més felices. La raó era que els Estats Units havien eliminat totes les barreres a les expectatives socials. De Tocqueville va escriure: «Als Estats Units no he conegut cap ciutadà veritablement pobre que no miri amb esperança i enveja els plaers dels rics». Busca't una casa més gran. Compra't un cotxe més bo. Porta roba millor. De Tocqueville va observar que els ciutadans pobres es comparen amb els rics i confien que algun dia seguiran els seus passos. El meu fill vol ser com els altres. Si porten bambes de marca, ell també en vol dur. Si li dic que no els hi puc comprar, què farà?
Doncs robarà o potser atracarà o matarà. Farà el que sigui per tenir-les. Als Estats Units hi ha persones d'origen humil que arriben a ser molt riques. Però, a diferència dels pobres de les societats aristocràtiques, els nord-americans de nivell social baix acostumen a considerar la seva situació com una traïció a les seves expectatives. Em convertiré en una estrella! Segons de Tocqueville, les diferències entre les societats democràtiques i aristocràtiques s'aprecien especialment bé en les diferents mentalitats que el servei té en els dos sistemes. En opinió de Tocqueville, a les societats aristocràtiques el servei acostumava a acceptar el seu destí amb resignació. No considerava cap humiliació ser encarregat de restaurant o cambrer. En canvi, en les societats democràtiques, l'atmosfera de la premsa i l'opinió pública suggeria constantment a tots els ciutadans que podien ser qualsevol cosa que volguessin. Però el temps passava, la majoria de persones no convertien el seu somni en realitat i queien presos d'una mena d'amargor i desesperació, i l'odi que tenien per ells mateixos i pels seus superiors creixia. Vaig conèixer Blaise Pio al Freddy's, al restaurant on treballa. Tot i que és a 4 passes del Pentàgon, té un cert aire de parc d'atraccions. Però a en Blaise li agradaria treballar en un altre lloc. Els porto alguna altra cosa? Li agradaria ser presentador de televisió. Sóc una persona divertida, molt divertida. M'agradaria sortir cada dia a la televisió. De debò? Cada dia? Sí. Cada nit? Cada nit. Voldria ser presentador? A qualsevol hora entre les 9 i les 11. És que no t'hi asseguis, no. Per què no? L'he de netejar. Però per què? Perquè aquest matí ha vingut una model despullada i s'hi ha assegut amb el cul a l'aire. I per què l'has de netejar? Home. No em fa res, a mi. Vés a saber què va fer ahir a la nit. Se m'acudeixen un parell de coses. Moltes gràcies. A la Dorothy, l'agent d'en Blaise, li ha sortit una possible feina per ell. Li acompanyo. En Blaise ha vingut per fer-se una sessió de fotos. La setmana que ve té un càsting a Nova York. Si els agrada la seva imatge, i esperem que sí, perquè busquen un tio amb una personalitat forta, si els agrada, podria guanyar $40.000. Què busques, Blaise? Que em reconegui tothom. Però per què? Per la fama. Per ser famós, per cap altre motiu. Exacte. Fantàstic. M'agradaria ser Vol famós. ser un personatge popular. Dorothy, tu creus que pot ser-ho? Per descomptat. Sabeu aquests serveis de cites? Sí. Doncs un d'aquests serveis el va triar com a personatge de la setmana fa 8 anys. El fracàs no entra en els meus plans. Si em pregunten com m'ho prendria si no triomfés, doncs no ho sé, perquè segurament moriré intentant-ho. Fes-li de Sean Connery, va. Fes-li de Sean Connery. Fa molt de temps. A veure, senyoreta Moneypenny, És Moneypenny. ja ho sé. A veure, no. Què, senyoreta Moneypenny? Celebro... No, mentre surti el sol... No. Mentre surti el sol, busco la senyoreta Moneypenny, vagi on vagi. No està Ha malament. fet un treball excel·lent. Quan em vaig tornar a trobar en Blaise, em va costar una mica reconèixer-lo. Avui oferim un descompte del 20%. Bon dia. És dia d'ofertes a Roncom. Faig propaganda de Roncom. Que teniu un cigarret. Avui a Roncom descomptes del 20%. El rígid sistema jeràrquic de pràcticament totes les societats occidentals fins al segle XVIII era injust en moltíssims aspectes. Avui a Roncom ofertes increïbles. Però als dels graons baixos els oferia una llibertat notable. La llibertat de no haver-se de comparar amb els triomfadors i sentir-se frustrats. Avui a Roncom trobareu un munt d'ofertes. Quan fas aquestes feines, no t'has dit mai que potser hauries d'acceptar que no arribaràs més amunt? No, Que potser t'hauries de resignar a treballar en el negoci de la restauració? però no és una feina per mi. I no et desanimes mai? No et dius mai que ets un simple encarregat de restaurant i prou? Que no ets Johnny Carson, ni David Letterman, ni... És que no puc, perquè jo sóc molt com ells. El que passa és que encara no ho saben. Tots ens assemblem més amb Blaise del que ens pensem. Bon dia. Ens tormentem amb comparacions entre la nostra vida i la vida dels que són uns quants esglaons per sobre nostre. I, evidentment, això no ens fa més feliços.
Com és que som incapaços de retallar aquestes aspiracions que tan mal ens fan? Avui a Roncom tenim un munt d'ofertes. Comparar-nos amb els altres no és l'únic que ens impedeix ser feliços. També hi ha el que esperem de nosaltres mateixos. Busqueu coses que us donin força quan tingueu ganes de rentir. Tothom ha de triomfar. Sisplau, repetiu amb mi, amb força i convicció. És possible. Les Brown és un dels oradors especialitzats a motivar la gent més famosos dels Estats Units. Hem quedat per conèixer-nos, però aquesta trobada em fa venir son. M'altera i tot. Saludeu el senyor Butterball! Les, com va això? Molt bé. Ha anat bé el viatge? Joves, preparats i ambiciosos! Per això m'hi vaig ficar, perquè m'agrada connectar amb la gent. Perfecte. Una de les coses que més m'han sorprès després d'haver-me mirat les teves cintes i llegit els teus articles és el teu increïble optimisme. Però m'he sentit una mica com un fracassat, perquè no he aconseguit tot el que podia haver aconseguit. Ja passa, no vull que dormis ni de nit. Sobretot si vius per sota de les teves possibilitats. I no et frustra conèixer persones que, segons tu, viuen per sota les seves possibilitats? No, és clar que no. Quan conec aquesta mena de persones, me les miro per saber quines condicions físiques tenen. Potser serien bones per fer feines domèstiques, per rentar plats, per fer de xofer, per rentar roba, per tallar l'herba. Hi ha persones que trien la mediocritat. És cosa seva. Hi ha persones que ja en tenen prou sent el que són. Volen ser camells, volen ser alcohòlics, volen ser uns inútils. No servir per res, volen ser delinqüents. Tothom pren les seves pròpies decisions. Però i les persones que no volen ser delinqüents? Que volen ser directors generals, però resulta que són delinqüents o drogoaddictes? Si són el que són és perquè ho han triat. Tothom pren decisions. És a dir, que siguis el que siguis ho ets perquè ho has triat? En algun moment de la teva vida has pres la decisió que t'ha dut a ser el que ets. Però segons aquesta filosofia tan contundent, es podria dir que tu ets un home privilegiat. Privilegiat? Has sigut un home molt Per què? privilegiat. Vas néixer en una família que t'estimava. Vas néixer amb certs dons, Però com el de parlar en públic. no era Tens així. una gran agilitat mental i ets intel·ligent. Tot això són Però dons. abans no era així. No era orador. M'he educat jo mateix. No he anat a la universitat. Vaig veure un paio parlant i vaig saber que volia fer el mateix que ell. Quants diners has guanyat, Les? Més de 37 milions de dòlars. En quant de temps? En 18 anys. Heu de treballar per vosaltres en el terreny personal. Treballar en el terreny professional. Heu de tenir ambició. La sensació que tinc després de conèixer en Les és que et dona molta confiança. Quan ets amb ell, tens la sensació que et pot ajudar a millorar, a guanyar milions i tot això. Però diria que té un costat més fosc, perquè t'augmenta el nivell d'angoixa. Creus que hauries de ser més del que ets. I crec que la vida no és tan flexible com la pinta en Les. Crec que l'antiga resignació a conformar-te amb el que ets és negativa en molts aspectes, però també pot ser tranquil·litzadora. T'ajuda a adaptar-te al que poden ser unes condicions de vida dures i insuportables. Em fa l'efecte que veure la vida com una broma pesada, a vegades, també té els seus avantatges. Amb la democràcia, les expectatives que tenim de la nostra vida han crescut exponencialment. Un dels filòsofs que més van pensar en el que això podria significar per a la felicitat humana va ser Jean-Jacques Rousseau, un francès del segle XVIII, excèntric, arrauxat, però pertorbadorament persuasiu. Rousseau tenia una idea ben curiosa del que significa ser ric. Per ser ric no es tracta només de tenir molts diners, sinó de tenir el que un vol. La riquesa no és absoluta, sinó relativa al desig. Cada cop que volem alguna cosa que no ens podem permetre, ens podem considerar pobres, per més diners que tinguem. I cada cop que ens sentim satisfets amb el que tenim, ens podem considerar rics, per poc que tinguem. Rousseau creia que hi havia dues maneres de fer rics als altres, donar-los més diners o limitar-los els desitjos. Les societats modernes han reeixit espectacularment en la primera opció. Però encenent contínuament les nostres ambicions, han contribuït al mateix temps a negar-nos els nostres èxits més espectaculars.
Aquesta anàlisi va portar Rousseau a una de les seves idees més provocadores, el concepte del noble salvatge. Segons Rousseau, els anomenats pobles incivilitzats que vivien a la selva, que en aquella època en deien salvatges, no tan sols eren moralment millors que els habitants corruptes de ciutats com Washington, sinó que també podien ser més feliços. Les societats modernes poden arribar a fer-nos sentir més buits que les societats primitives, on les persones s'acontentaven, segons paraules de Rousseau, a tocar instruments musicals toscos o fer-se barques de pesca amb pedres esmolades. Segur que deu ser fàcil titllar de fantasia romàntica les idees de Rousseau. Però si al segle XVIII tanta gent se les va prendre seriosament, va ser perquè al davant tenien un exemple evident de moltes de les seves veritats aparents en el destí dels indis nord-americans. Aquests de la foto són el meu avi, la meva àvia i la meva tieta. Warren Cook és el cap segon del que queda de la tribu dels Pamunkey, que antigament havia manat el poderós Powhatan, rei de Virgínia i pare de Pocahontas. Aquí tinc una altra foto de la meva tieta. No sé per què, però du escopeta. Segur que per enxampar algun anglès. Els estudis sobre la vida dels nord-americans natius a partir del segle XVI la descriuen com materialment senzilla, però psicològicament satisfactòria. Les comunitats eren solidàries, igualitàries, religioses, festives i guerreres. Aquí podem veure com vestien i quina pinta feien. Aquests són els dibuixos de John White. Tenim uns quants instruments musicals, flautes, picarols... Són uns instruments increïblement senzills. No, esclar, tot és molt senzill. Es tracta d'un poble molt primitiu. Poques dècades després de l'arribada de l'home blanc, la tecnologia i el luxe de la indústria europea van deixar bocabadats als nord-americans natius. Quan van arribar els anglesos, tot va canviar. Els natius volien el que tenien els anglesos. Creu que eren més feliços o menys abans que arribessin els anglesos? Duien una illa. Què en pensa? És clar que eren feliços. No coneixien res millor. No podien ser infeliços perquè no sabien el que no tenien. Un cop vaig llegir unes cartes entre dos comerciants anglesos. L'un diu que el problema amb les tribus índies és que no volen gaires coses, i l'altre li respon que té raó, però que els tornen bojos els collarets. Tot era nou. Hi havia un munt de coses que no havien vist mai. No sembla pas que les noves pertinences fessin més feliços als indis. Els índexs de suïcidis i d'alcoholisme es van disparar i les comunitats es trencaven. Els caps de les tribus segur que entenien el que deia Rousseau. Quant terreny tenia la tribu? Doncs, pràcticament, tot el que ara és Virgínia. Tot Virgínia? Sí, més o menys. I ara què li queda? Unes 450 hectàrees. La cultura que s'ha imposat ara... Per venir aquí hem passat per un munt de centres comercials, botigues d'oci, locals de menjar ràpid, tot de grans cadenes. Aquesta és la cultura que ha substituït la cultura nord-americana nativa. Què en pensa de la nova cultura nord-americana? Ara hi ha 10 vegades més coses que et provoquen angoixa. Per què tenim angoixa ara? Tenim angoixa per tot. Tenim una pila de problemes psicològics. Tenim antidepressius per nens, antidepressius per dones, Però antigament... antidepressius per homes... Però segur que hi ha... Cal adoptar l'estil de vida dels colons i també les seves angoixes. Els indis van deixar d'escoltar les veus suaus que parlaven dels plaers més modestos de la comunitat i de la bellesa dels canyons buits al capvespre. I, segons Rousseau, això és el que hem fet tots. Quan llegeixo aquestes coses m'enfado. Esclar. És com mirar enrere i tornar a viure Sí? el que aquella pobra gent va passar. M'emprenya.
Quan coneix un anglès, s'enfada o el perdona? Que és anglès? Sí. Per això li pregunto amb la boca petita. Té ganes de nedar? Li agrada nedar? Que em pensa tirar a l'aigua. William James, psicòleg nord-americà, va ser el primer d'explorar des d'un punt de vista psicològic els problemes concrets que les societats es creen quan els seus ciutadans comencen a fer-se grans expectatives. I James il·lustra aquesta dinàmica fascinant entre expectatives i satisfacció en una mena de teoria. Segons ell, l'autoestima que tots busquem és el resultat de dos factors. L'autoestima és igual a l'èxit, el nombre de coses en què tenim èxit dividit per les expectatives, el nombre de coses en què esperem tenir èxit. I això vol dir que per tenir autoestima pots fer dues coses. O tens més èxit o redueixes les coses en què esperes tenir-ne. I, segons James, el problema de la societat nord-americana moderna, així com de l'Europa occidental, és que exerceixen una gran pressió per tenir èxit. Augmenten constantment el nivell de les nostres expectatives i d'aquesta manera fan que l'autoestima escassegi molt. Qualsevol augment del nivell d'expectatives suposa un augment del risc d'humiliació. I si fracassem, quin suport podem esperar dels altres si el sistema tendeix a eliminar qualsevol excusa que puguem tenir pels nostres fracassos? L'únic que em preocupa és sobreviure, tirar endavant. Treballo de valent perquè els meus fills se'n surtin. Miro que tinguin una casa com Déu mana, perquè la societat actual és molt dura. Busca't una casa més gran, compra't un cotxe més bo, porta roba millor, i quan Déu hagi acabat, demana-li el micròfon per poder declarar. Hi ha moltes coses que no tindré mai, com aquestes cases tan grans que surten per la tele. Has de ser implacable. Has d'estar decidit a no abandonar mai. Has de ser ambiciós. Si ets ric, ets ric. I si ets pobre, ets pobre. Però quan no ets ni una cosa ni l'altra, has de lluitar per quedar-te on ets, perquè si no, caus en picat. Déu n'està fart dels que sempre fan cara de pomes agres. Déu vol que ens divertim. Pateixo per la meva seguretat. Soc jove i negre. La majoria de joves negres són a la presó. És terrible. No vull haver de patir. Això no és vida. No és vida. Si mai he de sortir a la televisió, segur que serà sortint d'un judici o alguna cosa així. Hill Street, monument als caiguts en la Guerra Civil. Vigileu les portes. Cap país no personifica l'ideal meritocràtic com els Estats Units. Ens diuen constantment que és un país obert, on qualsevol que treballa de valent pot triomfar. Aquest esforç constant pot alterar la calma mental de les persones que són riques de debò. Però també ha canviat la seva actitud amb els pobres. Naturalment, els Estats Units no són una meritocràcia. Només cal fer una ullada al teu voltant per adonar-te que el sistema afavoreix certs grups i en desafavoreix enormement uns altres. Pensem, si no, en les diferències racials. Però la clau és que els nord-americans consideren que la seva societat és realment meritocràtica. I el concepte de meritocràcia té la seva lògica, perquè si de debò creus que els que són dalt de tot es mereixen el seu èxit, has de creure que els de baix de tot es mereixen el seu fracàs. Jenny Lamont demana almoina al carrer per alimentar els seus dos fills. Què pensen quan veuen persones com ella? Pensen que han tingut mala sort? O que en certa manera han nascut així? Que són uns fracassats? Crec que les persones de classe mitjana i les persones que tenen diners et miren amb menys preu. Els rics de seguida que et veuen apugen la finestra o no se t'acosten. No volen tenir res a veure amb tu.
Quina és la mena de persones que més l'ajuden? Mexicans, dones índies, moltes dones. Per què creu que és així? Perquè han passat pel mateix i saben que no seria al carrer si no ho necessités. Moltes gràcies, senyora. Que Déu la beneeixi. Que tingui molt bon dia. Gràcies. El meu marit i jo vam viure junts 26 anys. I el meu marit va morir fa poc. Jo vaig treballar de comptable en una petita empresa i vaig treballar 7 anys, però vaig perdre la feina. Un dia, quan vaig arribar a casa de la feina, me'l vaig trobar en coma al sofà. Vaig avisar una ambulància, se'l van endur a l'hospital i va morir l'11 de setembre de 2002, l'aniversari de l'atemptat a les Torres Bessones. Jo vaig patir una gran depressió, perquè aleshores encara treballava. I llavors vivia en una casa? Vivia en un pis amb 2 habitacions. Però com que no podia pagar el lloguer, no fa gaire me'n van fer fora. I des del dia 13 d'aquest mes ja no hi visc. I així, ara, on viu? El meu sogre em deixa el seu soterrani. Quan tens nens per alimentar fas tot el que calgui. És degradant, però em guanyo la vida així. Tant me fa el que em diguin, que em cridin, m'és igual. Moltes gràcies, senyora, que Déu la beneeixi. Moltes gràcies. No saben el que m'ha passat, no saben res de la meva vida. I quan mira enrere no la sorprèn el que li ha passat? L'afecta? Com veu el que li ha passat? Procuro no pensar-hi, perquè em deprimeixo. Perquè abans tot m'anava bé, la vida m'anava bé. I en cosa d'un mes ho vaig perdre tot. Des de mitjan segle XIX, sobretot als Estats Units, va començar a canviar la visió que es tenia de les virtuts relatives dels pobres i els rics. El fet de tenir diners començava a deixar de ser una qüestió de sort per passar a ser una prova de superioritat moral. Abans de conèixer Grover Norquist, estava una mica nerviós. Es tracta d'un dels membres més importants del grup de pressió neoconservador de Washington. Sisplau, no em passis cap trucada. Quines són, per vostè, les idees fonamentals de la societat i l'economia nord-americanes? Des del primer dia, els Estats Units es basen en la idea que tots podem fer i podem ser allò que vulguem. És igual el que fossin o el que fessin els nostres pares. Cadascú és amo del seu propi futur. No hi ha sostre i no hi ha terra. Si vols ser dalt de tot, pots ser dalt de tot. Si vols coses importants, pots fer-les. Depèn de tu. L'Estat té la responsabilitat de garantir una societat lliure, oberta i justa, executar els assassins i deixar que la gent faci el que vulgui. I per què no ha d'ajudar els necessitats, l'Estat? Perquè, per fer-ho, hauria de robar diners a les persones que se'ls han guanyat i donar-los a persones que no se'ls han guanyat. I llavors converteixes l'Estat en un lladre. I per què seria un robatori? Acceptar diners que no has guanyat? Doncs... Em disculpa un moment. Damon! Damon? Crideu tant que se sent tot. Podeu fer el favor de callar? Perquè aquí se sent absolutament tot. Vol dir que els impostos són un robatori? Els impostos s'han d'utilitzar per garantir la justícia. Si no, són un robatori. I tant. Em fa la sensació que la societat nord-americana té menys sentiment de culpabilitat pels desvalguts que la societat europea. Per què creu que és així? Si creus que una persona no s'ha guanyat de manera legítima els seus béns i riqueses perquè és comte o duc, o els ha rebut del seu rebesavi que els va robar dels normans o dels saxons, o jo què sé, doncs, llavors, la riquesa, en el sentit més estricte, és un robatori. I a Europa, moltes riqueses es van robar. Als Estats Units tenim molta immigració. No pots dir que no pots triomfar. Quan veus que un nen cambodjà de 5 anys procedent dels camps d'extermini es converteix en el millor coneixedor de l'ortografia del país als 12 anys. Una persona com aquesta se'n surt. I tu em dius que al matí no et pots llevar i anar a pencar perquè la vida és injusta?
Creu que és més fàcil ser pobre a Europa que als Estats Units? Més fàcil? No ho sé. Potser menys digne si el govern està disposat a ajudar-te. Si dones diners per no treballar, destrueixes la dignitat. I al capdavall, destrueixes la llibertat. Converteixes la persona en un penques que no ha de fer res i que es passa el dia ajagut. Quin interès hi pots tenir? No crec en el somni americà, en absolut. Crec que són paraules buides. Als Estats Units es podia afirmar per primera vegada que l'esglaó de l'escala que ocupava cada persona reflectia amb precisió les seves autèntiques qualitats. Oportunament, per als que tenien èxit, això reduïa la necessitat de l'assistència social, la redistribució de la riquesa i fins i tot la mera compassió. Donada aquesta lògica implacable, veus com la d'en Grover se sentiran cada cop més fort. Damon! Si coneixes una persona que ha triomfat, una persona famosa, rica i respectada, li preguntes com ha triomfat i et contesta que ha estat qüestió de sort, segur que penses que és massa modesta. Així mateix, si coneixes una persona que ha fracassat en tots els aspectes de la vida, que no té feina, ni diners, ni la respecten, li preguntes què li ha passat i et diu que ha estat mala sort, segur que penses que amaga alguna cosa. Podem dir que la sort ja no és una explicació plausible del que ens passa a la vida. El lema modern i demolidor és que la sort cal buscar-la. I amb tot, per poc disposats que estiguem a tenir fe en la sort, estem més que mai a la mercè de forces que s'escapen del nostre control. L'economia globalitzada proporciona grans recompenses als guanyadors, però també crea constantment un gran nombre de perdedors. És possible que les societats tradicionals aconseguir un bon estatus i el respecte que comporta fos massa difícil, però també eren gratament difícils de perdre. Les societats modernes han aconseguit que l'estatus depengui de l'èxit, sobretot de l'èxit econòmic. Però la naturalesa de l'economia que aquestes societats han creat fa que aquest èxit sigui cada cop més precari. Bethlehem, a fores de Baltimore, havia estat la foneria d'acer més gran del món. Ara només funciona un dels seus forns. Els altres ja estan rovellats. Ha passat de tenir 32.000 treballadors a tenir-ne 2.000. Joe Rizell ha treballat aquí tota la vida. La indústria de l'acer sempre ha despertat un sentiment d'orgull. Molts treballadors de la indústria de l'acer són grans patriotes. N'hi havia molts que s'allistaven a l'exèrcit. Ens esforçàvem de valent perquè el poble americà ho sabés. Em pensava que em jubilaria aquí com el meu pare. El meu pare era la segona generació de la meva família que treballava aquí. Va treballar en aquest mateix forn. Passem per un moment delicat. Avui treballem, però potser demà no. No ho sabem. La incertesa és enorme. Per a la majoria de nosaltres, la feina és el factor clau que determina el grau de respecte i d'atenció que ens brindaran. L'economia globalitzada fa que aquesta feina sigui més inestable. I això genera una escletxa que provoca angoixa entre el que necessitem i el que el món ens donarà. La pressió constant de les importacions d'acer ha fet que la nostra sigui una feina molt precària, perquè no sabem quant de temps durarà. No sabem si arribarem a jubilar-nos aquí, ni si ens pagaran la pensió o no. Fem el que fem per aconseguir una major productivitat, i ara som més productius que mai. Però pel que es veu, no n'hi ha prou. I aquesta situació l'entristeix o el fa enfadar? Estic més enfadat que trist. Però estic enfadat perquè diuen que existeix el comerç lliure i el comerç just. I jo sé que no és veritat. Estic trist perquè veig com una indústria que hauria de conservar-se es va ensorrant per culpa de la globalització, amb una manca total de planificació, i va cap al caos. Semblem decidits a eliminar totes les excuses possibles pel fracàs, justament quan la inseguretat laboral afecta més gent que mai.
M'interessa el consol que troben els que no triomfen quan el món no els dona el respecte que necessiten. Busca't una casa més gran, compra't un cotxe més bo, porta roba millor, i quan Déu hagi acabat, demana-li el micròfon per poder declarar. Durant el segle XIX, molts pensadors cristians, sobretot als Estats Units, van començar a canviar la seva visió dels diners i l'èxit terrenal. Apartant-se cada cop més del pensament tradicional cristià, les doctrines protestants americanes suggereixen que la riquesa podria ser una recompensa de Déu per ser bons. Feu-vos amics dels diners, toqueu el del costat i digueu-li, feu-vos amics dels diners. Guanyeu tants diners com pugueu. El nostre amic de Tocqueville també va donar-se d'aquesta nova tendència del cristianisme americà de fer costat als valors materialistes de la resta de la cultura. En paraules seves, aquí la missió evangèlica sembla una empresa industrial. El 1983, el bisbe Jimmy Ellis III va fundar el Centre Cristià de la Victòria en un barri marginat de Filadèlfia. Ara la seva congregació aplega 1.600 fidels. Hem d'aprendre a fer-nos amics dels diners. Nostre Senyor Jesucrist, tot i ser ric, es va convertir en pobre per nosaltres, perquè nosaltres, a través de la seva pobresa, poguéssim ser rics. I no estic parlant de riqueses espirituals. Molts diuen que són riqueses espirituals. No, no. Tot el capítol parla de diners. A veure si ho entenc. Jesús es va fer pobre perquè nosaltres puguem ser rics a la terra. Exacte. Un diumenge al matí a Levington, al comtat de Suffolk, a Anglaterra. Durant segles, a tot Occident, els fidels han assistit a celebracions com aquesta. S'hi ha ofert sempre el record consolador que hi ha coses més importants a la vida que l'estatus i l'èxit. El fet que encara distingim entre riquesa i virtut i que vulguem saber si una persona és bona més que no pas important es deu en gran part a l'empremta que el cristianisme ha deixat en la consciència occidental. Per nostre Senyor Jesucrist, el nostre únic mitjancer i defensor. Cada cop està menys de moda prendre's el cristianisme seriosament, com a mínim a la Gran Bretanya, i això pot ser una causa important de la nostra moderna angoixa per l'estat. Hem deixat de banda la idea cristiana que no existeix necessàriament una relació entre la vàlua d'una persona i el seu estatus al món. Per als cristians, Jesús ha estat l'home més pur, el més sant, però a la terra va ser un humil fuster. I això descarta qualsevol equació senzilla entre l'estatus d'una persona i la seva posició al cel. Val la pena insistir en el consol tan gran que deu haver donat aquesta idea tan senzilla. No em podeu dir res perquè vaig ser pobre, però gràcies a Déu ja no ho soc. No tenia ni un compte al banc, però dono gràcies a Déu per haver-lo seguit. Dono gràcies a Déu perquè sé el que pot fer per vosaltres si el seguiu i l'obeiu. A La ciutat de Déu, llibre escrit l'any 427 després de Crist, a les acaballes de l'Imperi Romà, Sant Agustí, teòleg, va dir que tots els actes humans podien interpretar-se des d'una perspectiva cristiana o romana. Les coses que tant valoraven els romans, amassar fortunes, construir viles, guanyar guerres, no tenien cap importància des del punt de vista cristià. Sant Agustí exhortava els cristians a substituir els valors romans per unes qualitats noves. Estimar els altres, practicar la humilitat i la caritat i reconèixer la nostra dependència de Déu. La pràctica d'aquests valors constituïa la clau per obtenir un elevat estatus cristià. Bevent cafè i menjant galetes, Ian i Margaret Angassi escolten les paraules de mossèn Jeffrey Grant. Com se sap si una persona és espiritualment rica? Té a veure amb els seus ingressos? No necessàriament, no, de cap manera. Creu que el Senyor recompensa les persones bones amb riqueses?
Sens dubte, sens dubte. Si una persona té un cotxàs, vol dir que Déu creu que és una bona persona? Crec que no. El típic exemple és el cas de la mare Teresa. Jesucrist va venir perquè tinguéssim riqueses, perquè no haguéssim de viure en la pobresa, perquè no ens faltés res. I això forma part de la nova aliança que va proporcionar. És a dir, que hi pot haver gent amb pocs diners però molt rica. Rica espiritualment. I això es veu quan van a missa i parles amb ells. I veus que són pilars del poble i es passen la vida ajudant al proïsme. Posem per cas que hi ha 100 persones riques i 100 persones pobres. Si hagués de triar, diria que el dels rics és el grup dels bons, no solament rics, sinó també bons, i que el dels pobres és, en certa manera, el grup dels pecadors? No, no ho diria mai. Mai de la vida. Perquè ser ric no és sinònim de ser bo. Però fa un moment ha dit que sí. Com diu? Abans ha dit que... No, he dit que era una part. He deixat molt clar que és una part de la benedicció de Déu. Però no s'ha de ser ric per ser bo. Perquè hi ha molts rics que no són bons. I també hi ha pobres que no ho són. De manera que ser ric no vol dir ser bo. Doncs què en podem dir de la riquesa? La riquesa és un signe de bondat o no? Fent una generalització. La riquesa és una conseqüència de caminar amb Déu. Jeffrey, quina és la seva actitud davant la seva pròpia riquesa? El meu cotxe, per exemple, té 16 anys. I per què no se'n compra un de nou? Perquè no puc, i m'estimo més tenir un cotxe que conec que no pas comprar-me'n un de segona mà. És a dir, que tant li fa el cotxe que té. Mentre em porti i me'n pugui fiar, potser és això el que Déu pensa de nosaltres. La Bíblia no diu pas que l'arrel de tots els mals siguin els diners. La Bíblia diu que l'arrel de tots els mals és l'afany de diners. Pots tenir diners sense tenir-ne cap afany. I la clau és ser generós. Crec que el Senyor és bo. Amén. És millor amic que jo mateix. Aleluia! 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 Després de parlar aquí a Filadèlfia amb el bisbe Ellis, el que més em sorprèn és veure fins a quin punt el cristianisme s'ha adaptat per encaixar amb el nou model americà, per encaixar amb la idea del somni americà. Crec que el que sorprèn especialment als europeus és la manera com s'ha perdut el missatge consolador, el tradicional del cristianisme, que es pot ser pobre però espiritualment ric. I crec que és una lliçó molt preocupant. Fins a finals del segle XIX, les punxes de les esglésies i catedrals dominaven el paisatge de tots els pobles i ciutats d'Occident. Els seus habitants, ocupats en tasques mundanes, tenien present una visió de la vida que desafiava l'autoritat de les ambicions ordinàries. Sense cap mena de dubte, els valors mundanals han triomfat sobre els espirituals. Un dels aspectes d'aquesta davallada de les creences cristianes té clares implicacions en l'angoixa per l'estatus. En una època en què la gent creia que el que et passava a la Terra era només un breu preludi del que et passaria a la vida del més enllà, la pressió per triomfar i realitzar-se disminuïa inevitablement. Però en una època laica en què la idea de la vida al més enllà és cada cop més inconcebible, la pressió per triomfar en aquesta vida augmenta ineludiblement. El que aconseguim en aquesta vida és tot el que tindrem. No m'estranya que estiguem força més amoïnats. En el pròxim episodi els vull demostrar com l'angoixa per l'estatus i l'èxit afecta un munt d'aspectes de la nostra vida quotidiana. La feina, les nostres relacions, la manera com eduquem els nostres fills i gairebé tot el que comprem.